Llorinda. Hola, bon dia. Fem una classe de pilates? Sí? Vale. Vinga, avui la podem fer sentada al llit. Treu els llençols, fica't sentada, molt bé. Has d'estar còmoda, si el terra està fred, sí? Fica una alfombreta o algo, així que els peus puguin estar ben plans a terra. Vale? Fica les mans al llit i començarem portant una mà cap a un costat i l'altra cap a l'altre. Suau. La Llorinda ho fa molt gran perquè és molt elàstica, però a casa fer un petitet per començar a veure com va. Has de poder cantar una cançó mentre ho fas sense que soni... Molt bé. Te'n recordes on estan els isquions, els ossets del cul? Fica les mans al davall del cul i rodona una miqueta davall i darrere, així us asseguro. Molt bé. Fica les mans una altra vegada al llit i fes el mateix amb els isquions enganxats al llit. Intenta evitar que un isquiu pugi o l'altre. Els dos ben enganxats al llit i amb la mà vas a un costat i a l'altre, suau, respirant, cantant. Molt bé. Farem el mateix, però aquesta vegada intenta aguantar la mirada al davant, que no miris cap al terra i porta l'altre braç ben amunt, així, i canvia. I respira profundament, evita l'estirament, fes-ho agradable i sobretot fàcil, que notis que es mouen les costelles i els isquions estan quiets. Molt bé. Queda't ara en un costat amb el braç al cap, així. No cal estirar gaire, sol puja el braç, Llorinda, així. Queda't aquí i respira profundament. Nota el moviment de les costelles quan respires i aguanta els isquions a terra o al llit, vull dir. Així canvia, ves a l'altre costat i fes el mateix. Aguanta els isquions i respira. Nota el moviment de les costelles. I tornem. Molt bé, seguim. Anem a fer el mateix amb una mà al costat i l'altra a dalt. Te quedes aquí, mira al davant i farem 2 vegades. Inspira i aguanta. Inspira i aguanta. 5, 4, 3, 2, 1. Expira i solta tensió. Molt bé, una altra vegada. Inspira i aguanta. 5, 4, 3, 2, 1. I solta. Expira. Molt bé. El mateix a l'altre costat. Aguanta els isquions al llit, la mirada al davant i inspira i aguanta. 5, 4, 3, 2, 1. Expira i solta tensió. Una altra vegada, inspira i aguanta. 5, 4, 3, 2, 1. Solta tensió.
Molt bé, i torna. Seguim. Amb els isquions al llit. Besant la mà cap a un costat i porta l'altra mà amunt. Així, molt bé. Aquí. Intenta fer la retroversió i inversió pèlvica. Això vol dir inclinar la pelvis al davant i al darrere. Fes això com si estiguessis ficant oli als engranatges de la pelvis. Molt suau. No busquis irritacions, busca confort. Així. Segueix movent, respirant i el mateix a l'altre costat. Mira endavant i mou la pelvis endavant i enrere com si estiguessis ficant oli als engranatges. Respira tranquil·lament i torna. Molt bé. Seguim. Anem a fer el mateix al costat. Sobretot no forcis la postura, ha de ser còmoda. I des d'aquí intenta mirar amb els ulls la mà del davall i la mà del davant. I fes-ho d'una manera com si estiguessis ficant oli als engranatges del coll, de les cervicals. Fes-ho suau. Si la postura et fa respirar, torna una miqueta amunt, fes-ho més fàcil. Ha de ser confortable. Lo mateix a l'altre costat. Mira la mà del davall i mira la mà del damunt. Suau, còmode. I nota com les cervicals es van lubricant, com si estiguessis ficant oli. Molt bé. I torna. Vale? Anem a fer el mateix amb la mà en un costat i en l'altre, suau, com al principi. Nota la diferència. Nota com les costelles es mouen, com els abdominals estan integrats. Molt bé. I aguanta aquí. Has notat la diferència? Anem a aixecar-nos poquet a poquet, ficant el cap cap a baix. Ajuda't amb les mans al llit. No, de cop no. Ajuda't amb les mans a aixecar el cul. Així. I deixa que caigui el cap. Deixa que caiguin els braços i busca confort. Mou el cap com si diguessis no, no, no. I nota tota la columna vertebral lubricada, com si tinguessis gotetes d'oli. Respira profundament. No busquis estirament, però confort. Porta ara la pelvis com si fos un cubell d'aigua ple. Te vas aixecant poquet a poquet i vas ficant la pelvis ben recta, perquè si tingués aigua no caigués ni una goteta. Quan tinguis la pelvis recta, porta els tirants de les costelles que dèiem a la classe anterior, els tirants de darrere i del davant, i aixeca els ombros fins a les orelles, com si fossin esponges. Treu tot l'aigua i deixa que baixin poquet a poquet, molt poquet a poquet. Nota el cap com va cap a dalt, com si fos un globus amb helium. Nota la postura i estira't
bon dia. Aquest exercici el pots fer als matins i començaràs el dia perfecte. Gràcies.